Entrevistes 66, avui anem a parlar de cultura i cultura per partida doble, perquè la Dependent, la companyia de teatre, té dos bones notícies després de tot aquest temps sense massa cultura, quasi res de cultura. Són bones notícies les que va donar-nos el seu gerent, Joanfra Rozalén. Joanfra, ens escoltes bé? Perfectament. Moltes gràcies per la vostra atenció. Jo volia preguntar-te primer que tot, primer que tot dir-li a la gent que aquestes dues bones notícies són l'estrena d'Icària, una obra de Pasqual Alapont, amb text de Pasqual Alapont, i també deixa homenatge a Pep Cortés. Parlarem dels dos espectacles. Comencem, si vols, per Icària, perquè per temps va ser el primer que va arribar. Icària, al teatre, a veure si ho dic bé, el Teatre Rialto de València, sí, ho vam estrenar el 18 d'este mes de març. Doncs, aquesta estrena, com va anar? I ara parlarem de l'obra en si. Bé, realment va anar molt bé. Era una obra que vam començar a treballar, vam arrencar els assajos a començ de novembre, en concret el dia 8 de novembre. Se'ns ha fet un poc llarg el procés de producció, el procés de creació, però ho teníem tot molt, molt adelantat. Inclús havíem fet una mena d'estrena en streaming el dia 22 de gener, així en una residència artística que vam estar en el Teatre Calderón, i vam arribar en l'espectacle ja quasi acabat. És a dir, que eixa temperatura, eixa càrrega d'adrenalina que tens quan estrenes un espectacle, la teníem, però era de tot d'una altra manera. És un espectacle, és un text escrit per Pasqual Alapont, és un text que parla d'un segrest, que té una dimensió ideològica en la que es confronten dos maneres de veure el món, una manera, o des d'una perspectiva, anem a dir, més capitalista, més neoliberal, que és el que més a prop dels diners, i una altra més idealitzada, més en l'ànim de que es puga transformar una societat. I això és Icària, en resum, a mig camí entre una novel·la policíaca, un thriller, un espectacle de suspens i al mateix temps un espectacle de text, evidentment en valencià, dirigit per Pepa Miralles i interpretat per Jordi Ballester, Gemma Miralles, Pep Sellers i Pepe Mirabete. I ja hi hem arrencat la nostra activitat, vam estar els dies 18, 19, 20 i 21 de març, ara tornem a últims d'abril a Alacant, al Teatre Arnitxes, i ja comencem a parlar amb gent per a donar-li difusió i distribució a l'espectacle, perquè el teatre és teatre en tant en quant que repeteix i que pots portar-lo a diferents llocs. En les vostres xarxes socials parleu d'Icària com a... Bueno, feu la pregunta de si és una comèdia o és un thriller. En què ens trobem si anem, per exemple, aquest dia 30 d'abril al Teatre Arnitxes d'Alacant? El trobes un thriller, un espectacle en què hi ha suspens i que no saps ben bé què va passar. El que passa és que té moltes pinzellades de comèdia i està muntat com una comèdia. Aleshores es barregen les dues coses. El trobes sorpreses, el trobes discurs, trobes que estàs enmig estan contant una història que t'atrapa, i que així ho hem pogut constatar en el Teatre Rialto, i que quasi al final produeix un canvi i produeix un altre canvi que el trastoquen i que el situen a l'espectador, aquella persona que el veu en un... Bé, li llança com una pregunta que se l'ha de respondre ell mateixa. Però sí, és un thriller que té pinzellades d'humor, de comèdia o de tragicomèdia. Com ha sigut la tornada als escenaris? Perquè, clar, ara en tant de paró, això de ara sí, ara no, ara sí, ara no, com ha sigut aquesta última tornada als escenaris i si creus que serà la definitiva? Per a nosaltres molt estrany,
per a nosaltres, ja el dic, que el procés de producció es va fer, nosaltres no triguem tant en fer un espectacle quan anem a dir que donem el SEM la banderola d'eixida, per dir-ho d'alguna manera, podem estar 2 mesos i mig, tres mesos seria ja amb molta complexitat escenotècnica i que necessitarem fer moltes coses prèvies a l'estrena. Ha sigut molt estrany perquè retrobar-te en els espectadors, veure les seues reaccions, veure els espais al 50%, hem omplit, evidentment, el Teatre Rialto, la gent de comunicació i la mateixa direcció de l'IBC estan contents del nostre pas per el Teatre Rialto, però clar, resulta molt estrany, és un teatre on caben unes 400 persones i allí eren 200. Bé, resulta una mica estrany, resulten una mica estrany tots els protocols, però és l'única manera de poder continuar expressant que la cultura és segura i que si vostè segueix un protocol, els espais teatrals són realment uns espais segurs. El que estàs dient, jo no sé si seràs dels que li agrada mirar al públic quan el públic està mirant, està gaudint de l'obra. Clar, ara, per exemple, amb les mascaretes no pots veure les reaccions que té el públic davant certs moments que tu saps que pot crear reaccions amb el públic, no? Suposo que de so No, parlaràs no. quan estàs dient que és tan estrany. Sí, que la distància entre uns espectadors i uns altres, el teatre per a, des del meu punt de vista, per a que siga teatre és la comunió entre el que està passant en el pati de butaques, en els espectadors i el que està passant en l'escenari. Això en aquesta situació es produeix. El que passa és que ha de tindre també un punt catàrtic de que als espectadors es arribi i tu veus ahí totes les cares, tota la gent en les seues mascaretes, pendents del que està passant, però el resulta difícil poder interpretar. Sí, a mi m'agrada veure els espectadors quan estan bé en una funció, veure com transiten per aquesta funció, què és el que està passant-los, el dona també informació d'aquest treball que estàs fent. Però això també és des d'una perspectiva molt de producció. Anem a dir que són vicis adquirits, veure la gent. Que quasi m'agrada més escoltar els comentaris de la gent després. D'ahir hem tret notes de coses, això els ha interessat més o això no els ha interessat tant, però sí, és molt sorprenent. Si vols, anem a entrar ara a parlar de l'homenatge a Pep Cortés, però abans volia fer-te una última pregunta perquè has nomenat això de la cultura segura. Què els diries a aquesta gent reàcia a que espectacles com els vostres puguen tornar encara que siga al 50% dels aforaments, que no creguen en això de la cultura segura? Bé, de moment, si s'han de posar seriosos, científicament no tenim dades que ens diguin el contrari. Un dels estudis que va fer INAEM, l'Institut Nacional de les Arts Escèniques i de la Música, va constatar només un possible contagi en un espai teatral, mentre que altres tipus d'activitat tenien moltes més. Això és el que volem dir, que si vostè aplica el protocol, si porta la seva mascareta, si està a l'hora, si s'ubica en el lloc on li han dit, a més, tots els espais marquen també un protocol d'accés i d'eixida d'aixòs espectadors, vostè no va tindre en principi cap problema. I que la gent es retrobe en la cultura, que es retrobe en els escenaris, em pareix molt, molt interessant perquè és un bon lloc per a poder estar. Realment, si s'ha de transmetre és tranquil·litat, que els espais teatrals siguin en la població que siguin, en aquests moments està complint seus protocols molt estrictes d'higiene i de salut. Això és l'únic que es podrien dir. I que, des de logo, el camí que ha fet la cultura en esta pandèmia és un camí de reconeixement i que val la pena recolzar-la. Pep Cortés, teatre i vida. Homenatge a la figura de Pep Cortés, que ja vau escenificar, que vau portar a València. Conta'ns també com va ser aquesta jornada i ara parlarem perquè també veniu al COI.
És una proposta que li van fer a l'Institut Valencià de Cultura i a l'Ajuntament d'Alcoi ja fa temps, només ens va deixar que portés, van considerar companys i jo mateixa que era necessari un reconeixement que tinguera dimensió institucional, però al mateix temps que tots aquells amics que havien estat en ells en el seu trajecte pogueren fer alguna cosa per a donar-li visibilitat a una persona que ha estat excepcional i excepcional en tant en quant que ha donat suport al que avui coneixem com el teatre professional valencià. És una persona que per on ha passat ha sabut aglutinar, ha sabut transmetre un missatge de que fer teatre era important, de que els països, les ciutats i els pobles que tenen teatres són pobles més intel·ligents, són pobles més formats i des del seu compromís ideològic, des del seu compromís artístic i des del seu compromís en el teatre, ha possibilitat que avui puguem estar, sense anar més lluny, tu i jo parlant. És a dir, que jo em reconec com a fill d'alguna manera de Pep Cortés. Era precís que poguérem fer alguna cosa, que poguérem enjuntar, perdó, també el seu trajecte vital, Alcoi, Castelló, València i després Barcelona, que poguérem enjuntar també la seua família real, perquè nosaltres som la seua família teatral i que baixaren Sílvia, Pirena i Aitana. Sílvia és la seva dona i Pirena i Aitana les seues filles, i poder donar-li un reconeixement que és importantíssim en el món del teatre. De fet, el Teatre Principal de València estava ple i van fer un espectacle en el que van participar molts i molts amics, de manera altruista, de manera diversa. Cada un aportava allò que podia o que en aquest moment també la predisposició li possibilitava fer, i realment ens va quedar una cosa divertida, un espectacle que expressa vida més que tristor i que, des de luego, el que sí que expressa és la il·lusió que Pep Cortés ha transmès en tota la seva, en tota la seva vida. Fa molts anys que va fer teatre, era un home que era, ell era pèrit mercantil, perdó, pèrit mecànic, i va acabar traient una plaça d'inspector de seguretat i higiene en el treball. Se'n va anar ja a Castelló i a partir d'ahir va començar el seu periple teatral fins que es va deixar, fins i tot es va deixar el seu treball de funcionari per abraçar el teatre, el cinema, la televisió. Són tantes les facetes, que les arestes que ha tocat Pep Cortés, que seria difícil enumerar una, i a més les ha fetes amb molta traça, la direcció d'espectacles des de la creació, la interpretació en sèries televisives, la seva interpretació en grans pel·lícules. És a dir, que ha fet moltes pel·lícules, moltes sèries per a moltes cadenes. És un home que ha estat molt prolífic en la seva activitat i que ha sabut transmetre una imatge d'honestedat, de rigor, de treball, que a nosaltres ens ha deixat una empremta total i absoluta. La Dependent és una companyia que naix baix la seva mà, i aleshores encara continua funcionant. I el mateix ha passat en gent en Alacant, el mateix ha passat en companys de València, el mateix ha passat en companys de Castelló, el mateix ha passat en companys de Barcelona o de Vic. I això, de vegades, no són eixes figures que en eixa dimensió que tot el món les reconeix, però està molt bé que els seus amics es reconeguen i es reconeguen al mateix temps en ell. I com no, aquest homenatge no podia quedar-se sols a València i vindrà al Coll el dia 9 d'abril a les 7:30 en el Calderón, veritat? Sí, serà un espectacle molt similar al que van fer a València. Potser incorporem alguna altra cosa que ens situa més en un àmbit, en l'àmbit més d'Alcoi. Tenim una gent que en la que ell havia treballat, que va fer un musical preciós que es deia Sugar, una versió de Con faldas y a lo loco, que estan vivint a Barcelona i es resultarà difícil vindre al Coi, però incorporarem noves coses. I de la mateixa manera que el dia 9 d'abril el farem ací al Coi, el dia 2 d'octubre el farem al Teatre Principal de Castelló.
Joan Fra, he de dir-te que eres la persona que més he entrevistat des de que tenim això de la pandèmia damunt, val? Vam parlar Perquè en... A... resulta fàcil, en toques i... Això és d'agrair, que el pegue un toc i que estigues allí sempre. Vam parlar en abril del 2020. Després vam tornar a parlar en novembre per al Tirisiti. I ara, per tercera vegada. Com ha canviat la vostra situació des d'aquesta primera entrevista que vam fer en abril, que era per a parlar de com vos havia agafat tot això, com estàveu, què és el que estàveu fent, si podíeu fer alguna cosa, i com esteu ara i com heu passat, com heu evolucionat des d'aquest mes de març. Doncs això realment és que ha estat molt raro. O sigui, ha estat realment excepcional a tots els nivells. Nosaltres crec que en l'any 2020, a banda de les 60 funcions que van fer en la campanya del Belém de Tirisiti, entre escolars, algunes obertes a tots els públics i el primer dia del que era la campanya real, crec que hem fet quatre funcions en 2020, des de que va arrencar la pandèmia, i enguany hem començat a treballar el 18 de març. Són les primeres funcions, el 18 de març, que fem en el 2021. Si contemplem que la Dependent és una companyia que es mou entre 120 i 140 funcions anuals, realment estem sota mínims i el que tenim és un gran forat econòmic en el banc. Això és com ens Esa ha és la canviat. realitat. Això és l'autèntica nostra realitat. De moment no hi ha un perill imminent, però sí, la cosa de el treball ha d'anar recomposant-se si volem continuar funcionant, perquè encara que en la nostra oficina no som molta gent, sí que som una empresa d'eixes que s'anomenen tractores. És una empresa que igual ara som tres o quatre i podem la setmana que ve ser 25 persones en l'empresa treballant. Això jo crec que també ens costarà una mica que puga donar-se, però la situació ha variat moltíssim. Els municipis estan començant a programar i hi ha alguns espectacles que estan començant a girar de companyies i de companys d'Abetí i gent que no és d'Abetí també, Abetí en quant a associació d'empreses, i jo crec que anirà millorant tot si són capaços d'acollir i d'aconseguir que tot funcioni d'una manera regular. Però sí, clar que ens ha canviat i molt. Esperem que així siga, que vos vaja molt bé. Tornem a recordar, 9 d'abril tenim aquest homenatge a Pep Cortés en el Calderón a les 7 i mitja. A les 7:30 al Teatre Calderón les entrades valen 3 euros i es poden comprar en tiquet Alcoi. I també Icària, al Teatre Arnitxes Icària d'Alacant, la el farem dia 30. el dia 30 d'abril al Teatre Arnitxes d'Alacant. Esperem que vos vagi molt bé en aquests dos espectacles, en els que venen en el futur. Esperem que no tingueu que tornar a parar i que a poc a poc pugueu anar a més. Moltíssimes gràcies una vegada més, Joan Fra Rozalén. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Salut.